vasos s'anomenen pareixits. Llargs el fum fèmur i el més petit les 206. 206 ossos. Ara, en Toni agafarà i col·locarà un parell d'ossos a l'esquelet. Val? Oh, vinga, vas allà? Mem? Espera, ho està. Ja, Toni. Molt bé, fem-ho. Aquí tenim els músculs. On estan els músculs? Qualcú me pot dir on estan els músculs? En el cos. Els músculs estan a damunt dels ossos. I què necessiten? El múscul, què necessiten per tenir força? Necessiten menjar. Què passaria si no tinguéssim músculs? Com estaríem només amb els ossos? Pareixerien què? Què pareixeríem? Sense els músculs pareixerien robots. En Andreu col·locarà els bessons. On van els bessons? Els gemelos, que és el mateix. Aquí darrere. Els bessons estan a darrere. Aquí darrere. En Ricardo col·locarà l'abdominal. On està l'abdominal? Aquí. Molt bé. La Natàlia aferrarà els gluti i els bíceps, dos. Vinga, Natàlia. Els gluti, on és que posa gluti? Vinga. Ara, l'Andreu. El frontal. On està el frontal? Arribes. Lucía, els quàdriceps. On està els quàdriceps? Aquí, molt bé. És el múscul que tenim damunt la cama. Ens falta el pectoral, que posa la Natàlia. El pectoral. Molt bé. I en Ricardo, el trapezi. Molt bé. Super. Vinga, és així. Molt bé, on és el sofà? Agafa primer el sofà. El sofà, vàrem dir que era el sofà. Què era, Sergio? Un tubet petit, primer, per on entrava el menjar. Molt bé. Vinga, després, el fetge. On és que posàvem el fetge? El fetge és un òrgan que està de vora l'estómac. Molt bé. Després, el menjar on arriba? A l'estómac, vinga. Després el menjar arriba a l'estómac. L'estómac és això groc. I després, de l'estómac passa primer per l'intestí. Primer per l'intestí gruixat, que és de color verd. I després, per l'intestí prim. Diafragma. Vale, vinga, Sergio. Primer de tot, provem-nos entre l'aire. És el sistema respiratori.
per el nas. Aquí, molt bé. Vinga, aquest tubet blau, què és això? Qualcú ho sap de vosaltres? Qualcú ho sap? Jo ho sé. Ai, no, què és això? El tubo blau. Ah, és tràquea. Tràquea. I de vinga, cerca on posa tràquea. Tràquea. Cerca on posa tràquea, Sergio. I és el tubot aquest blau. I ho ferres aquí, molt bé. Primer laringe. I després la faringe, vinga. I anem a ferrerar els pulmons. Quins són els pulmons? D'aquests dos. El marrón o el rosat? El marrón. Vinga, els pulmons. I aquests tubitos blaus són els bronquis. Els bronquis. Són els... Molt bé. Això són els tubitos aquests blaus, aquestes venetes blaves. Aquí, molt bé. I el diafragma, Està aquí baix. aquí baix, que mos deixa, que mos fa que respirar. Que s'aire. Que entra i que surti l'aire. Aquí baix, sí, aquí Perquè baix. no surti cap a baix. Molt bé. És el conjunt d'òrgans que intervenen en la circulació de la sang. Els òrgans que són orelles i artèries. Vinga, el cor. Quin és el cor, Kiran? Mira, vinga, bon, és que posa cor. Pues ara. Les venes, varen dir... De quin color eren les venes? Blau, molt bé. Vingui, de les venes, lo blau. I les artèries, lo vermell. Sí. Les proteïnes són uns nutrients que ens ajuden en això, El creixement del cos. en el creixement del cos. Me'n pot dir un parell de proteïnes que estiguin en el dibuix, aquí. Peix, Peix. Què més? pollastre, Pollastre. formatge, Sí, llet, sí, carn, sí. ou, Au, molt bé. Samir, què més hi ha després de les proteïnes? Els greixos. Els greixos proporcionen energia. Me'n dius qualcun de greix que hi hagi per aquí? Ara, mantequilla. Què més hi ha? Xocolata. Víctor, de vores greixos, què hi ha? Què tenim més? El sucre. Què hi ha? Què té el sucre? Què fa el sucre? Mos dona energia. Molt bé. vitamines Vitamines. Vinga, les vitamines. i minerals. Les vitamines i els minerals. Proporcionen calci i potassi. Enforteixen el cos. Són fàcils De digerir. Me dius un parell de vitamines, menjar que tingui vitamines. Vinga, mem. Sense qualcun. fruita, Fruites. I les coses verdes, que també donen vitamines, què són? pomes, Les verdures. O no? Sí? Vinga, Isaac, també mos falta. proteïnes, Ja ho han dit, proteïnes. l'aigua. L'aigua. Vinga. L'aigua manté la temperatura del cos. L'aigua manté la temperatura del cos.